Sí, la veritat és que es fa aixuc. Ja comencem a anar tots així com a ralentí, no? Veus al carrer, des de primera hora. Època d'amanides, gazpachitos, no sé, dona'ns propostes, perquè imagino que tot tira una mica per aquí, no? Sí, la Prendre veritat és que... sopes i potatges. No, a veure, que hi ha gent que encara li agraden les sopes, encara que sigui estiu, també ho diré, no? Però podem fer sopes fresques, ¿vale? Per entendre'ns, pues, tipus sopa de carbassó en iogurt o tipus bichisua o tipus salmorejo o tipus gazpacho, d'acord? Que són aquestes sopes, per entendre'ns d'alguna manera, fresquetes, no? Llavors, també podem agafar i fer amanides, però no amanides verdes, sinó també aprofitar i fer un plat únic. I podeu utilitzar, pues, el farinaci com l'arròs, la pasta, la patata, el llegum i fer tot això que sigui amanida de pasta, amanida d'arròs, amanida de patata, però també inclòs bellugant i variant el que són el que hi fiques dintre de l'amanida, que no sempre sigui enciam, tomàquet i pepino, per entendre'ns. Vale? Que no ens avorrim, sobretot és important que no es converteixi en algo que ens costi menjar o que se'ns faci repetitiu, perquè llavors els agafarem una mica de mania, no? Com passa amb tot. Sí, llavors, si variem només en qüestió de les verdures i anem variant les farinaci, però també podem ficar pues, trossets de pollastre de fet del dia anterior, per exemple, que ja estigui a la nevera i estigui fresquet, o per exemple, pues, una miqueta de peix també desmenuçadet, o una llauneta de tonyina, o per exemple, un ou dur, per entendre'ns, o un revuelto de truita, per entendre's d'alguna manera, també està bé. Llavors, o per exemple, fer una amanida i trencar un ou poché. Llavors, escalimentant el que és el rovell. Hi ha opcions i la veritat, o els típics, ja no qüestions d'amanides, podem fer per entendre'ns un rotllet amb un pa de pita, per entendre'ns d'alguna manera, amb una miqueta d'enciam i fer una salsa de iogurt que no sigui una maionesa o algo més contundent, una salsa rosa o aquestes coses, i fer aquesta opció per fer un sopar, per exemple, el pa sucat amb tomàquet de tota la vida, saps? Bueno, que això ens agrada a tota l'època, de totes les èpoques de l'any. Ah, Marta, a mi hi ha una cosa que m'agrada molt, que hi ha molta gent que no ho entén, perquè sempre em diuen, ah, és que com pots barrejar el postre amb el primer plat? En plan, el postre és o sigui, la fruita és per menjar de postre, no per barrejar. I a mi m'encanta fer-me amanides amb fruites. És a dir, amanida amb tomàquet, el que sigui, però ficar-hi fruites. Sobretot síndria, meló, de cara a l'estiu, a mi m'encanta. Sí. A més, pot combinar perfectament inclús amb préssec, saps? O sigui, la veritat és que li dones un toc una miqueta dolcet a lo que és l'amanida o àcid, també, perquè depenent de com estigui la fruita en aquell moment, és també aquest toc àcid, no? Llavors, es pot fer perfectament amanides barrejant tot amb tot. No hi ha una regla específica que no puguis barrejar això amb això, ¿vale? Sobretot tractant en cuina i sobretot també tractant en nutrició, perquè moltes vegades pensem, no, és que això no es pot barrejar amb això, altre, perquè després a l'estómac està barrejat tot amb tot, ¿vale? I encara li fiquem més moviment a la situació. Mira, aprofitant que tinc aquí, Marta, el meló per la nit, meló sí, meló no, perquè jo he sentit moltes vegades, que no sé si és un fals mite, de que el meló a la nit és indigest o no senta molt bé, no sé si es pot menjar, si no... Depenent de la persona, i m'explico, hi ha gent que li senta malament el meló i dona igual a quina hora se'l menja, a la matí, a la tarda, a la nit, ¿vale? Però hi ha gent que el tolera perfectament i pot fer el típic meló amb pernil, per entendre'ns d'alguna manera. Cap problema, d'acord? Això és Llavors, com en senti cadascú, no? sí. És com qualsevol aliment. Això, aquesta pregunta o la resposta serviria a qualsevol aliment. Tu pots menjar-te qualsevol aliment per la nit? Sí, si et ve de gust. Sempre i quan la quantitat adequada de les activitats que facis diàriament, etcètera, etcètera. Però de menjar-se pot menjar, no hi ha problema.
Marta, de fet, vosaltres n'hem parlat alguna vegada aquí al programa, però vau treure un llibre amb receptes d'estiu, que després també va treure un d'hivern. Es pot recuperar aquest llibre per la gent que digui, ah, doncs mira, jo no tinc idees de cara a l'estiu. El poden recuperar? Sí, sí, sí. Mira, per exemple, podeu anar a la meva pàgina web i ho podeu descarregar gratuïtament, o sigui, no hi ha problema. És un PDF, per tant, el podreu tindre per sempre, no s'embruta, vale? Per entendre'ls d'alguna manera, i us ho podeu descarregar i hi ha idees i propostes superfantàstiques, la veritat. I hi ha coses així, en plan el que parlàvem ara, no? Amanides diverses, rotllitos sí. De coses... Sí, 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 sí. I coses espectaculars que a vegades dius, ostres, doncs mira, per quedar bé a convidar la gent també està bé. I són tots saludables. Sobretot, això és important. Saludable, sobretot de cara a l'estiu. Que t'he de dir, Marta, que jo no sé per què, és una època que la gent al meu voltant, i jo m'incloc, ens aprimem i mira que sols menjar més fora, no sé què. Però jo no sé si és que estàs més actiu en el nivell de fer plans o camines més o no sé per què, però jo sempre tendeixo a aprimar-me a l'estiu. No sé si és una cosa normal que passa a tothom, però la gent al meu voltant he de dir que també els hi passa. Hi ha dos coses que pot passar. La primera és que aneu a caminant més sovint, per entendre'ns, perquè quan es fan les vacances tipus anem a veure un lloc, al museu, per exemple, a la catedral o el que sigui, d'acord? Llavors, sempre estàs anant caminant cap a un lloc i cap a un altre i estàs caminant i fent més activitat que en un moment donat. La segona, continuem amb la primera, si vas a la piscina o a la platja, doncs, que si fas les pales, que si vas a nedar, i això habitualment estàs més estàtic a l'hora de treballar, vale? La segona és que a vegades hi ha gent que amb la calor perd la gana, i això és una altra, que diu, mira, amb això ja en tinc prou perquè tinc tanta calor que ja no puc ni menjar. És veritat, o mengem coses molt més fresquetes, que és veritat que tenen molt més líquid que no pas pel que podem menjar a l'hivern. Marta, un altre dels aliments o estrella que mengem durant aquesta època de l'any són els famosos gelats. Per ficar-nos una mica en situació, perquè la gent entengui una miqueta, a quin valor nutricional té un gelat? És a dir, quantes calories i quantes sucres ens aporta menjar un gelat? A veure, crec recordar que ara t'ho dic de memòria, perquè jo, com dic, soc dietista, però no una taula d'aliments, no? Exacte. Llavors... Jo t'he pillat així ara, desprevinguda. Puc agafar-la, O sigui, ho podem mirar, però possiblement sobre les 100 i pico calories un gelat, perfectament. 150. També imagino que depèn del gelat, no és el mateix agafar, un cornet o no sé què, que te'n vagin a una geladeria del poble i t'agafis un gelat artesanal. Bueno, més o menys. El que sí que diria que la diferència està més en gelat gel, de polo, per entendre'ns d'alguna manera, que el gelat cremós. El gelat cremós té més quantitat de greix i per això té més quantitat de calories. Possiblement el gel, com té molta quantitat de sucre, podem parlar de que estarem sobre les 50 calories, vale? Però la qüestió està en que podem fer gelats inclús a nostra casa, d'acord? Amb fruites, triturant fruites, ficant iogurt, per exemple, ficant una miqueta d'aigüeta, fent els gelats nosaltres mateixos. I la veritat és que moltes vegades pots agafar, si tritures una presa de fruita i fiques una mica d'aigua i fas un polo, per entendre'ns d'alguna manera, estàs menjant una fletxa de fruita, ¿vale? La seva quantitat de fibra, amb la seva quantitat de vitamines i minerals, i perfecte. L'altra cosa és que, de vegades, quan podem menjar gelats, claro, a veure, gelats típics, tòpics, artesanals, a veure, que els artesanals estan molt millor perquè, ostres, segurament no li ficaran tant d'additiu, no? I veuràs que els productes són més originals, per entendre'ls d'alguna manera, d'aliments primaris, no? Però de vegades en quan un gelat d'aquestos, sí, també, per supost, cap problema. Els més així, tipo, com deies tu, corneto, i no ens paga ningú, corneto formatiu. No, però és que moltes vegades s'ha de dir aquestes coses que no pensin que nosaltres ens paguen una certa marca o el que sigui. No ens paga ningú, ¿vale? O sigui, la indústria alimentària no té res a veure amb nosaltres. Però la qüestió està en que seria convenient que no es mengessin tant d'aquest tipus, ¿vale? O sigui, podem menjar diàriament un gelat que ja haguem fet nosaltres, que sigui més saludable, amb iogurt i amb preses de fruita, sí. O inclús, per exemple,
aigua amb llimona i fer un polo de llimó, per entendre'ns, amb suc de llimona, o sigui, cap problema. Ficant una miqueta d'edulcorant per donar una miqueta de toc dolcet, sí, cap problema. De vegada en quant, aquests artesanals, i a més, sobretot a la nostra ciutat, que tenim diverses cases que, està, que fa, ho fan molt bo, també. Però els més industrialitzats, doncs millor que sigui molt, molt de vegada en quant. Marta, com podem saber realment si un gelat artesanal és recomanable o està ben fet? Perquè a mi em dóna la sensació que a vegades, per exemple, hi ha molts llocs on moltes geladeries de ciutat o de poble que ara han començat a fer els polos tipus que els fan ells, però és que tu realment, alguns inclouen una petita etiqueta i tu realment mires el que porten i porten un munt de sucres afegits en forma de pues, eritritol, no sé, tot xelitol i tots aquests que no sé ni exactament com es diuen, però clar, que tot això realment són sucres, no sucre com a tal, però que al final tampoc són sucres massa bons pel nostre cos, no? Mira, Paula, el que has dit és un edulcorant, però a partir d'aquí el sí, xilitol... No? Sí. El xilitol o eritritol. És un polialcohol. Això, és un polialcohol i, per tant, és sucre. Hi ha moltes nomenclatures en qüestió de lo que és sucre. Si voleu, per exemple, al meu Instagram, ja busqueu, perquè no me'n recordo quan el vaig publicar. Hi ha un post on fica totes les nomenclatures de sucre. D'acord? Que si el jarabe de glucosa, que si la glucosa, saps? Que si la mel, que si... Tots aquests sí que són sucres. Hi ha alguns que són edulcorants i, per tant, no tenen aport calòric, encara que sí que faci dolcet. Vale? I, per exemple, aquests sí que els podríem dir, per si en un moment donat tenim una persona que pateix diabetis, que el pot agafar tranquil·lament. Però que tampoc cal abusar, no? Encara que no sigui sucre com a tal i sigui edulcorant, no... O els que pateixen sensibilitat a la glucosa, que és una altra. ¿Vale? Però la qüestió és aquesta. Per tant, es poden ficar aquest tipus d'edulcorant. Però habitualment els sucres, o sigui, els gelats tradicionals porten sucre i porten greixos perquè es fan amb una mica de nata. O sigui que la qüestió és aquesta, si no, no seria tan cremós. I tant. La qüestió és saber que el que menges doncs no cal abusar perquè saps que el que estàs menjant no són... I com diu la Marta, si vols un gelat així, doncs t'agafes una mica de mango, el piques, el tritures, i fiques una mica de iogurt i fiques el congelador i està increïblement boníssim. Quan clar, llavors es pots emulsionar perfectament i fer el gelat. Però és això, que si de vegada en quan agafeu un tradicional de tota la vida amb els sucres i els greixos, no passa res. D'acord? No hem d'anar als extrems de hipersaludable tampoc, d'acord? Sinó de poder disfrutar, poder gaudir de lo que és realment el menjar, que sigui saludable habitualment, d'acord? Però que de vegades quan se desvia una miqueta de la tangent, doncs tampoc passa res, vale? Perquè, a veure, és que els humans ho celebrem tot damunt la taula. I llavors, de vegada en quan, sempre se sortirà tant gent de salut. I ens agrada molt menjar, a veure, per què ens hem d'enganyar. Jo soc molt feliç menjant, sempre ho he dit. Marta Baroi, dietista nutricionista, que ens acompanya cada dilluns, cada dues setmanes a la plaça. Moltíssimes gràcies un dia més per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Adéu, Marta, fins la propera. Adéu.